Kawami, que ha fet una crida a través de xarxes socials per rebre més ajuda i així seguir vetllant pels nostres gossos i gats. I per explicar-nos per què és necessària aquesta ajuda, avui a la contraportada ens acompanyen dos membres de Kawami. Tenim amb nosaltres a Rosa Mare Marquès, presidenta, benvinguda, i també a Rafa García, benvingut. Gràcies. Gràcies per convidar-nos. Per què és tan important aquesta ajuda a Kawami? Per què ha fet aquesta crida a través de xarxes socials? Va arribar un moment que hem tingut, vam veure que teníem una important deute, sobretot als serveis veterinaris, que són els nostres col·laboradors, que ja portaven arrossegant ja fa anys, però que han tingut puntes d'operacions especials, hem tingut també cadells, que l'any passat va haver-hi un augment important de cadells, 31 cadells que hem tingut que esterilitzar, que s'han adoptat, però l'adopció que donen és un donatiu i no cobreix totes les despeses que hem tingut. I hem tingut obres també, hem tingut que també fer reformes i llavors tot això ens ha aportat que teníem una bossa de diners de deute als nostres col·laboradors, als veterinaris, i clar, necessitem ajuda. Mai hem demanat aquest SOS, però anem a dir-ho, i la veritat és que he tingut una resposta força important. Clar, la deuda, estem parlant que igual era un 40% del nostre pressupost. Clar, això, si ho continues, al final estàs traslladant el problema no al cau amic, sinó a les persones, a les veterinàries que t'estan ajudant. Llavors això s'havia de resoldre i minimitzar el màxim possible per poder anar una mica al dia i d'això, però és difícil perquè mai saps quan tens punts de tens una incidència o tens una operació que has de fer, sí o sí, i llavors sabem que quan tens que fer una actuació en el veterinari, aunque ens ajuden, sempre val molts diners, no? I per això es va fer la crida, i aprofitant el moment, agraïm molt tots aquests donatius que hem tingut durant aquest mes i continuem tenint, que ens ha fet reduir ben bé un 30% de ben bé d'aquesta dota, això que estem molt contents. Perquè clar, de cau amic, quina ajuda rep a part d'aquests donatius? També hi ha alguna ajuda municipal? Nosaltres tenim la part de... Tenim els dos ajuntaments que ens ajuden, tenim l'AMD que des de sempre ens dona una subvenció anual fixa. A part, també tenim un conveni de gats, que també col·laborem amb ells, i després tenim Sant Cugat. Sant Cugat és una subvenció, però sempre per fer projectes. Projectes. Hi ha projectes com les subvencions que treuen sempre al mes de març, abril, i per fer projectes. Clar, sempre ha de ser un 50% del projecte que tu fas. I això també, clar, el 50% l'has de posar tu. Llavors això també genera... que és necessari, perquè realment aquest manteniment de les instal·lacions, clar, són unes instal·lacions que ja porten fa 12 anys. Tres, no? No, 12 anys, diguem, el cau amic, el refugi, clar, i ja calia fer-les, no? Perquè les valles són metàl·liques, estaven fetes malbé, i llavors la veritat és que portem 3 anys fent tot ja aquestes reformes, que realment també tindran unes instal·lacions adients als nostres gossos. Però a part s'ha convertit en una... És que hi ha hagut un canvi dintre del cau, perquè abans teníem gossos i molts eren adoptables, i tampoc al fer obres han pogut entrar més quantitat de gossos. Però és que el cau s'ha convertit en una escola bressol, sempre ho dic, i un geriàtric. De gossos, eh? Bebès, ens van entrar 31 l'any passat, però 31 cachorros. Si van entrar unes gosses que no vam poder operar perquè van parir 2 o 3 setmanes després i estaven molt adelantades, i sembla que no, però això és un gasto enorme. I després... Clar, perquè s'han d'esterilitzar aquests... Són vacunes. Vacunes, esterilitzacions, vull dir que xips, clar, és tot un... Són 31 entrades que els cachorros, cadells, doncs, bueno, surten bé, o sigui, surten ràpids i s'ha adoptat tots. Sí, però bé, estan 2 mesos. Però estan 2 o 3 mesos... Que estan al càrrec nostre. Sí, sí.
I després els vells, els vellets que tenim, els vellets, perquè s'ha posat de moda, si ningú abandona ara, no, és un abandono legal. En el qual t'arriben i t'expliquen la pel·lícula com volen, és a dir, que si la persona s'ha fet gran i fa, el gos el fa caure, al·lèrgies i tot això, què passa? Són gossos que tenen 10 o 11 anys i algunes vegades més, i llavors en si tenen problemes de salut que els descobreixes al poc temps d'haver-lo fet entrar en el cau. I que moltes vegades la persona que el fa entrar té un problema de diners, té un problema, el qual tampoc pot apadrinar per continuar tindre un suport econòmic per part d'aquest animal. I, pobre, són gossos que poden viure bastants anys més, però els tens que portar-los al veterinari i fer llavors el que no ha fet el seu amo. Clar, perquè tothom que tingui gossos, gats o mascotes sap que els gastos, precisament tot el que va a veterinaris és una partida important, sempre del pressupost, vull dir que econòmic no és. Per fer-vos una idea, del nostre pressupost, si traiem el cost d'obres i tal, seria un 80%, són 80-85% són serveis veterinaris. El reste, perquè clar, nosaltres tenim en compte que som una associació totalment gestionada per voluntaris, per tant no tenim despeses personal ni recursos. Llavors, què passa? Que el 80% són de serveis veterinaris. Són molts. És el teu pressupost. Llavors, clar, sí que és important. Això també s'ha de dir i això també es diu, que quan adoptes un gos, compres un gos, cuida-ho. Darrere un gos n'hi ha un manteniment, n'hi ha un cuidador, n'hi ha les despeses, que pot ser que trigui anys, que això, però s'ha de tenir en compte. El que no val és que ara ja tingui una medicació crònica i mira, truco al cau amic, ho soluciono, dic mitja veritat i sortim del pas i ja el deixo allà. Llavors això és el que diu Rosa Mari, que i aquests casos normalment són ja gossos de 9 o 10 anys cap sí, amunt. I que surten. I clar, i després et trobes que realment el tractament l'has de continuar tu, i a més són gossos difícils d'adoptar, que acaben en cases d'acollides, que fem aquest programa de gos gran, que en algun cas n'hi ha cases d'acollida que es fan càrrec, continuen fent-se càrrec dels serveis veterinaris i cuidar i alimentació, o a vegades no poden i nosaltres continuen, n'hi ha casos que ens fem càrrec també dels serveis veterinaris. Per tant, sí, la bossa també es fa la fer gran. També, no? També tenim el programa de la persona, de la gent gran, que molta gent gran necessita, que no vol tornar a agafar un gos perquè es veu que segons la seva edat no tindrà tot el temps de la vida del gos. Llavors també ho fem, un gos per a la gent gran, perquè tingui una companyia, que es fan companyia mútuament, però aquestes persones ja eren conscients que no podien tindre un gos, a la millor perquè tenen una pensió molt baixeta. Bueno, està molt bé perquè el gos no està dintre d'una gàbia, sinó que està amb persones. I que fas mútuament, ells dos es fan companyia. Però clar, també hi ha uns gastos. I després moltes vegades hi ha unes crides, clar, tu estàs dintre d'un poble que la gent et coneix i cadascú et ve amb el seu paquet de problemes i que a la millor té un gos que està malament i que no pot fer res perquè no té diners, així de clar i català. I no és perquè se vulgui abusar de tu, sinó perquè és la realitat, l'estima, i és la realitat. I també hem ajudat, el qual clar, ara hi ha vegades que ens truquen i no podem. Perquè com us arriben a vosaltres els gossos en aquest cas, i també gats, també? Bueno, diferents canals, és el que diu ella. Persones que diuen, no, és que no puc cuidar el meu gos perquè sóc al·lèrgic, perquè no sé què, perquè marxo de viatge. Desaussis també, o sigui, gent que va... Deixen els gossos als nòvios. Sí. L'altre dia li donava consell a un que li deia, bueno, escolta, la propera vegada... Moltes vegades no et diuen la veritat. Una nòvia, mira que no tingui gos, perquè ja en té dos. I no té una entrada de diners. I dos gossos, clar, és diners. I a vegades que no tens pastilles per a les pulgues, que no tens no sé què per desparasitar-los. I diuen, bueno, però per què t'enredes amb un gos si no pots? O sigui, que gent normalment, que per circumstància la que sigui, us ve i us diu, mira, jo no puc fer càrrec d'aquest gos. Desaussis. I
Ara us encarregueu que ho han, no? A l'administració no pot anar, o sigui, l'Ajuntament no pot dir, mira, jo no puc, dirà, no, no, tu tens l'obligació de fer-te càrrec del teu gos o de la teva mascota. Llavors, doncs clar, és més fàcil, doncs, bueno, dir, bueno, doncs la, vaig a una protectora i bueno, i ploro una mica i ho fem. N'hi ha casos que realment són greus, veritat, i són greus. Realment greus i que s'ha d'ajudar, no? I per això estem... El que passa que, clar, arriba un moment que com a associació final no pots ajudar a tothom, perquè per exemple estem també en un programa fa 3-4 anys amb una parròquia a Barcelona, la parròquia del Mar, de Santana. I clar, de gossos de persones indigents, de sense sostre, i clar, i això que hem dit, veterinaris que voluntàriament se les desplacen a Barcelona, vacunen, però també hem tingut casos que han tingut que atès a la clínica, han tingut casos de parvo que han tingut que estar ingressats, clar. Qualsevol jo ingrés... Jo soc una voluntària, no sé l'Àngela. Qualsevol ingrés veterinari, dispara, es dispara. I el cas dels gats, per exemple, també com us arriben? O bueno, és diferent? És diferent, necessitem molta ajuda, però sí que és veritat que tinc que reconèixer que els ajuntaments, els dos ajuntaments s'han posat a les piles. El que passa és que com la bola és tan grossa que el que no podem és parar aquesta col·laboració, perquè anirem de mica en mica reduint les colònies, evitant que vagin naixent. El que passa és que és molt difícil. S'estan esterilitzant actualment els gats? Sí, sí. Ells donen una subvenció als dos ajuntaments, però, clar, agafar un gat salvatge no és gens fàcil. Tu poses gàbies i pots tirar-te a la millor 2 setmanes per enganxar. Te cauen tots, menys la mare que tu vols agafar perquè no tingui més descendència. I llavors vas comptant, però ja hem anat a reduint, la veritat sigui dita. Sí, sí, sí. El que passa és que ens falta... és molta feina, no és gens fàcil. S'ha de dir que en aquest, tant a l'Ajuntament de l'AMD de Valdoreig o de Sant Cugat, de 3 anys cap aquí s'han posat en el tema d'esterilitzacions de gats, que veien que era un programa que li anava també social, de veïnal, d'això, o fem alguna cosa, o el problema serà tan gran que serà d'això. Encara no és suficient, perquè realment és el de sempre, és un tema de pressupost. Rafa, Rosamari, sempre us faig aquesta pregunta i crec que mai em cansaré de fer-la. Per què és tan important adoptar, en aquest cas, un gos, un gat? Bueno, per nosaltres és primordial, perquè és que el que passa és que és clar, la gent quan ve a adoptar moltes vegades no ve amb la filosofia de vol un cadell, home, si pot ser de raça millor, que s'assembli a un pastor alemany, que s'assembla no sé què, no sé quan. És a dir, que a vegades quan venen amb una... està amb el color, hi ha vegades que et venen. Vull un gos que sigui de color dorat. I penses tu, vostè ha tingut un gos de color dorat? Sí. Llavors és perquè volen recordar. Però ja de mica en mica la gent va posant-se les piles i venen a adoptar a les protectores. Important. És molt important. Des d'aquí fem una crida que sempre... adoptar, eh? Sí, nosaltres l'any passat vam fer una adopció d'aproximadament 60 adopcions de gossos. Bueno, és molt, eh? No n'hi do, eh? És molt. 60 i 20 de gats. 60 gossos i 20 gats que van tenir una nova oportunitat, tot s'ha de dir. Perquè ells també ho noten, no? Vosaltres quan us arriba un gos, per exemple, que el seu amo el deixa amb vosaltres, de cop perd la casa, perd la persona que també estima, perquè els gossos i gats també tenen sentiments, també és dur per ells. De fet, fan un canvi, o sigui, clar, sí. Realment no és el mateix un gos que entra de cadell que un gos que ja porta, té 3-4 anys, que està convivint en una casa, en una llar, té unes pautes, té un amo, i de cop es troba allà amb una gàbia, i bueno, sí, n'hi ha uns voluntaris que van 3 vegades a la setmana, que estan amb ell, però no és el mateix, o sigui, evidentment la vida d'un gos menjar, canvia. Estan tristos, i la gent que ve diu, que el puc vindre a veure? No, per què no, home? A veure, perquè el gos no entendrà que vostè se'n vagi i que el deixi dintre una gàbia. La sort és que tenim, jo puc dir, un voluntariat molt bo i que s'impliquen moltíssim en cada cas dels gossos que ens entren. Mira, aquí tenim algun d'aquests gossos, eh? Hi ha alguns que ja estan adoptats, altres que ja estan... Sí, hi ha alguns. El Panxo, el Panxo s'ha adoptat, oi que sí? El Panxo. El trobeu a faltar o no? De
fàbula, ha tingut una adopció fantàstica. Els trobes a faltar, però bueno, realment al final són tants que això és el que ens sentim. Te n'alegres, no? Que surtin, evidentment. Mira, el rock, sí, sí. El rock no, aquí... Aquest és el nostre, la nostra vedet. La nostra vedet, mira, aquí que macos. Té una sort, ha tingut... va néixer en un lloc molt malament, dintre de la muntanya, amb un pastor, però ha estat malalt, de lògica, està malalt, no tindria ni que estar viu, s'ha de dir, perquè li van diagnosticar un tumor i que en tenia per 3 mesos i fa 2 anys i mig. Déu-n'hi-do. Sí, sí. Com que és mira, aquí fantàstic. Tenim, Fa poc vau fer una jornada d'adopció, a més, que m'han dit que va ser tot un èxit. Doncs la veritat és que sí, era la primera vegada que feien, es van convidar. Mira, aquí tenim aquestes imatges, El pim-pam-pum, que tenien també les activitats allà. L'associació de pim-pam-pum, i llavors la veritat és que va ser un dia, a més... No havíem fet mai això. S'ho van passar bé els gossos o no? Sí, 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 a veure, ells uns dies abans també han donat alguna volta allà per aquí, per Sant Cugat. Van assajar, no? Sí, sí, home, clar, això és com molt fàcil, assajar, no? I llavors, sí, sí. El seu un espai més obert, que no? Sí. Igual que Jardilant, que està tancat, ens feia una mica de... Clar. No deixes d'estar de al carrer, com podia anar. Que hi ha el nucli urbà. Mira, aquí els tenim, a punt de fer aquesta desfilada. Ara sí que l'Ajuntament de Sant Cugat està començant a donar notícies sobre aquest refugi d'animals, seran al polígon Can Sant Joan, ja en el proper mandat, perquè les eleccions estan ja al caure, així que ja no donem aquest mandat. Vosaltres celebreu que hi hagi notícies sobre aquest nou refugi? Sí, és una bona notícia per vosaltres? Fins ara realment és una notícia espectacular, realment, o sigui, vull dir que allà feia anys que s'estava parlant i s'havia demanat un refugi, perquè ara mateix, esclar, hi ha una contratació, una empresa, una associació que es dedica, que és Caldes, sí. Això, però clar, els gossos van cap a Caldes, realment a Sant Cugat, com a més és una ciutat de molta mascota, realment necessitava un refugi, no? I ja està encaminat, o sigui, realment hi ha espai, hi ha un projecte que s'està treballant, nosaltres com a entitat postament i altres entitats estan col·laborant una mica en formar aquest projecte i després ja continuaran i tot el procés de, suposo, d'implantació, construcció, licitació de la gestió que hagi de ser. Però això és l'Ajuntament que ja us informarà. Haurem de veure en els pròxims, anava a dir mesos, però potser s'allarga una mica, és l'any. Però que no sigui una macro residència, que no sigui, que sigui petita. Perquè és molt més fàcil i els animals estan molt més protegits que quan van a aquests llocs que tenen 300 i 400 gossos. Això és... Estem en una ciutat que tenim, en aquest sentit podem estar també no contents, perquè sempre ho diem, té que haver-hi zero, no? Però realment, o sigui, dels gossos que recull el servei, em sembla que són 100 de 200, 170 i algo, pues, tornen al seu amo i realment són 30 o 40 que es queden abandonats i realment per adoptar, no? O sigui, encara les xifres no són espectaculars per al públic. Estan veient aquí el logotip amb la cara de dos gossos. Per acabar aquesta entrevista, Sant Cugat ha estat notícia per aquest gos que van robar, finalment ja la policia el va trobar. Un consell que ens dongueu a tots els propietaris que tinguem gossos, s'ha de deixar els gossos a fora de les botigues o millor evitar-ho? Jo penso que, a veure, no s'havia produït, els amos van saber actuar molt bé, per això l'han pogut aquí recuperar. Aquí tenim el braquet. Sí, per això l'han pogut recuperar, perquè s'ha mogut en el Modena molt, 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 i potser no, que sapiguem, no hi ha hagut més casos, a la millor n'hi ha hagut i la gent no ha sabut fer-ho, però sí que, clar, deixar el gos fora d'una botiga és molt difícil, perquè en un moment determinat també se'l poden emportar, és l'ideal. El seu és no perdre de vista la teva mascota, això està claríssim, sí, vull dir, perquè si no... No deixaries un nen... O es pot escapar, ja també. Ja sé que és dur, el que vaig dir, però no deixaries un nen amb el cotxet a fora. No. Vale. El gos el mateix. Pues, això també és... Com igual, també, és, sobretot ara que arriba, que ve a l'estiu, és important deixar els gossos dintre del cotxe. Anem en compte que no es poden deixar els gossos al cotxe, perquè sabem que les temperatures... Que arriba a haver-hi dintre d'un cotxe. Jo crec que hem de tenir molt present que el nostre gos, i
jo també, quan tinc a gats, és un membre més de la nostra família. És un membre tractar com si fos un membre més de la família, ja està. El que no faríem a la nostra família, no fer-ho a les nostres mascotes. El que passa és que, clar, si no deixen entrar, com posen aquests coses per lligar, sí. Pues segons on, si hi ha molt trànsit de gent, és fàcil de que se t'emportin. Com sempre ho diem, l'adopció, quan venen a adoptar, és important, no és una decisió d'un, és una decisió de la família. I no de la família del nucli principal, també de l'exterior. Per què? Perquè necessites després la família de cuidar la teva mascota. Llavors és una decisió de tots. Conjunta. Doncs Rafa, Rosa Mari, moltíssimes gràcies per venir aquí. Gràcies per donar-nos l'oportunitat de fer aquesta crida. Ja sabeu que sí, ja sabeu que això és casa vostra també. Moltes gràcies. Aprofito també, perquè sí. Nosaltres, el que vulgui també continuar a ajudar-nos, poden ser socis. Tenim el programa de padrins també, si entren a la nostra pàgina web www.cauamic.cat, allà trobaran la informació necessària per poder adherir-nos a aquesta excursió que amb nosaltres... Aquesta gran família, no? Família. Sí, sí, sí. Doncs moltíssimes gràcies. A vosaltres. Nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.